catalans, catalanes, bé, barcelonins, barcelonines, homes, dones, nens, nenes. I que recordeu que avui torno a Polònia i que bé, jo suposo que el miraré, o no. No sé, sí, potser sí, perquè segons a quina hora sopi, no? Però potser no em ve de gust. Ai, no ho sé. No m'ho treballeu, eh?